Guirigall. Confusió de molts que parlen i criden alhora. Diccionari Pompeu Fabra. Precisament el que esteu fent totes vosaltres ara mateix. Silenci! Palauencs, palauenques, plegamanins, plegamanines i vilatans i vilatanes d'altres contrades. Us parla el diable, el gran perdedor d'aquesta història que avui us explicaran. I us l'explicaran dues dones que semblen filles de l'infern, de lo pèrfida i verinosa que tenen la llengua, sempre de xafardeig. Xafardeig per aquí, xafardeig per allà. Elles us explicaran un dels dies més grans de la història de Palau, Solità i Plegamans. El dia que en aquesta imponent masia la desesperació va fer aflorar l'astúcia i la supervivència. La d'una dona que, tot i que ha costat segles que tingués un parc al seu nom, va aconseguir salvar a la humanitat. I tot i així, un gall i una pedra es van endur tots els mèrits. Gall per aquí, pedra per allà, i la masovera què? Ella em va enredar fent cantar el gall d'aquesta masia que teniu al davant. I a sobre us vaig deixar un record de la meva derrota. La pedra llarga, aquesta que teniu plantada en aquest lloc tan lleig i ple de ciment. Anireu a l'infern per tal vergonya. Esteu preparades per escoltar i, sobretot, ballar aquesta història? És la vostra història. La història del Guirigall. A la que s'il·lumini. Ja. Xerra! Què? Xerra, vine! Què vols? Vine, en sèrio, que sembla que la plaça està a rebentar. Vine. A veure, segur que ets més exagerada que Que et conec, no, vine. Ai, Ja meques. veuràs. Guaita! Què? Oh, nena, sí que hi ha canalla! Oh, mira, si ha vingut l'Antònia. Ai, quina fila que portes, Antònia? Amb lo guapa que eres, Oh, calla. Mira, si hi ha el Jaume. Ai, Nena, Jaume. ¿Quién tuvo retuvo? Oh, sí, sempre ha Que sigut molt guapo, que Sí, està sí. el Jaume. Jo crec que ha vingut tot el poble, no? Ah, Déu-n'hi-do, Oi, a per això t'he veure? avisat. Oh, nena, mira, i aquí baix. Què fan tots aquests aquí parats? Que volen fer un ball? Ah, potser A sí. a veure...
que bé que ho fan, Oi, guaitameques, que hi ha la fresca! Vull dir, la masovera de Can Cortès. Calla, xerra, que no veus que hi ha roba estesa? Ai, sí. Cristant! Ai, netes, Què? que no saps el que m'han dit. Què? Que explica? Després te'n faré 5 cèntims perquè això portarà cua. Cua, cua. Cua a la Iacara per ballar. Mira quina rotllana més bonica que s'està formant. Oi, sí, què hi fa tanta gent al voltant d'aquesta senyoreta de Can Cortès? Bueno, ara ho veurem. A veure... Mirem, mirem. Ah, mira, si afegeix, Xins? Sí. Ja està. Ai, mira que aquella. Home, com vas vestida. De veritat, que ja tens una edat, Tu creus que has d'anar d'aquesta manera, ensenyant les puces? Tan curta no es fa. No, no, no. Bueno, aquesta és una mica fresca. Això és que busca algun ligue. Bueno, a casa seva ja ho eren així, Aquesta busca algun ligue. No es va separar? Clar. Jo, mira que guapo aquest noi. Mira que guapo. Que guapo. És guapo aquell noi. Molt, molt. Què treure a ballar? Ah, Sí. Ballar. Oh, que bé. ara quan se m'assequi la meva sol. Una mica fresca, la masovera. Bueno, saps què et dic? Sí, sí, falta molt les opcions. Vinga, les hem esteses. Bueno, espera. Això és el que hem de cantar després? Sí, ens han donat a llibret per cantar, no? Una mica... fent la botifarra, que no Has vist la masovera? Força gent. Sí. Aquí. Ens dona la mà. Són amics. Són amics, aquí. Es veu que no. És que estàs aquí. Ha sortit. Mira, fins ara no havia vingut, Feia temps, que no ho veia. Està més gran. Està més gran. Bueno, perquè ja no va l'hort. Ja no va llegar. Clar, és que ja, vol dir a casa. Sense fotre res, ja. Ja m'agrada molt la masovera. Aquí, després quan va al mercat no m'agrada. Va molt deixada. Oi, aquesta gent aquí parada, Déu-n'hi-do, No s'animen a ballar, Mira. Doncs ara ja hauríeu de ballar, Sí. Ole! Molt bé! Ho fan molt bé quan s'hi posen. Però que ella, mira, ja ha perdut el pas. Ja ha perdut el pas. Vosaltres, quan us veig també bé, Anda que no. No, perquè no m'ho poso. Molt bé. Però d'on deu venir aquesta ara?
Però per què va tan mal arreglada? Però quina fila que porta? Mira, ni la filla petita de Cans, Ai, sí, ni nena. que ella va tan mal arreglada. Xerra. Que n'ets d'innocent, Meques. Per què ho dius? De ben segur que s'ha trobat el mosso i se n'ha anat a l'hort. Aquesta a l'hort? Sí. Aquesta? I tant. Amb lo prim mirada que és. Ai. Aquesta no és pas d'ajupir-se a agafar que portar-li-se, home. De veritat que no m'entens, quan et parlo. Pues no. Vull dir que la masovera, de camí cap al mercat, s'haurà trobat el noi i s'ha desviat del camí. Ai, xerra. Sí. Però que mal pensada que ets. Oh, i tant. Bueno, fem una cosa. Mirem a veure què compra al mercat, tothom que s'hi fixi. I així ens veurem si compra sopar per ella sola o per algú més. Ai, sí. Mirem ara, que després t'explico la bona nova. Va, després m'expliques. Vinga, va. Aviam què fan ara. Pots comptar. Hem de dir, Molt fresca, Ja no tens edat, la teva àvia no s'assemblava gens a tu, Escolta'm, què vols dir? Oh, penses. Home, perquè jo tinc de la banda de meva. Bravo! Molt bé! Ai, Meca. Què? Doncs com et deia, l'altre dia l'Antonio se'n va anar a segar i va veure amb aquella... Saps aquella que és tan estirada, que té els llavis com així, com a molt petoners i els ulls molt Ai, grossos? xerra, un moment. Vols anar al gra, sisplau? Aviam. Que després no m'estranya que ens diguin xerra meques. Doncs es veu que l'altre dia a la masovera es va trobar amb un home molt ben plantat. Què dius ara? Ai, nena, amb una veu... Explica. Amb una veu profunda, saps? Ah, sí? Sí. I una olor forta d'home. Què? I amb una cua entre les cames, nena, que Déu-n'hi-do. Ai, xerra, no segueixis així, que m'estàs despertant un foc a dins. I tinc el meu marit de camí a Barcelona i no m'arriba fins d'aquí uns dies. Calla ja! I tant que et pot despertar foc, però vigila que no et cremis, perquè era el dimoni. Què dius? Sí. El dimoni? Doncs sí.
allà fort, mira. Oh, que és bonic. Oh, espera. Oh, és ben maco, això. Mira. No? Sí. Ui, mira allà en sort. Oh, hi ha canalla, hi ha canalla. No se'ns pot moure, això. Saps què? Fan com una mica de fresa, eh? Bé, Vols que et digui? jo faig fresa. Ah, què vols que et digui, Sí. nena? Escolta'm, aquests calçotets. Ai, noia, ja ho sé, què vols que et digui? Són curts, són els de... quan va, saps allà? Quan va a Barcelona. Doncs són ben lletjos, a Barcelona, amb Noia, això. són els més barats. Oh, Què vols que et digui? Vas Què tu vols al que et mercat, digui? no? És que què fa això aquí? Has d'anar més cap aquí. Ah, No, bueno, no ho bueno, veus. bueno. Doncs està seca. doncs ja Mira, està. ara li donarem la volta. perquè, Dóna-li la clar, volta. era. Espera, que jo també li dono la volta. Ara. Aviam. Clar, dona, aviam, a veure. Estàs ben maca. Sí. Ja ha fet el tambor, Qui és aquest? Ha tornat, nena. L'ha deixat. La va deixar amb una mà davant i una altra darrere. I amb dues criatures. Oh, és inaguantable. És xafardera. I és xafardera més no govern. Escolta, que l'ajudes i a sobre et fot. I li agrada ficar-se a la casa dels bebès, saps? Sempre. Li agrada ficar-se a la casa dels bebès. A mi no m'agrada. A mi no m'agrada.
faci una cua entre les cames. I tu? Mare meva. Oh, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Oh, a veure. Ai, aquests nens a mi m'agraden. Ai, sí, per escoltar. I ara què? Quedaran aquí què? I allà l'orquestra no va tocant res? No, de moment no, perquè em penso que toquen aquest. Paquita, tot bé? Després venim, Vinga. Què, com està? Ai, filla, és que de tant en tant em de cridar i de tanta més Ah, li has de dir alguna cosa. De tant en Perd, tant, perd-l'orem. una mica de Déu, ens fan 5 minuts. Ja està, ja està, ja està. Anem aquí, Paquita! Ai, aquesta Paquita et porta pel camí de l'amargura. Ja, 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 jo. Ta mare era molt bona. I tant, ta mare era molt bona. Ta mare colliré a tothom. Sí, tapa't, que vas molt fresca, guapa. Fuera d'aquí. Ara? Ai, que has vist aquests xiquets tan macos i que bonics? Segur que venen a la plaça a ballar i a donar caliu? Que macos. Que liu! Si Sí? per dintre segur que cremen com el seu amo, el diable. Aquests nens tan Ai, petitons, el tant. diable. Ai, tant. Ai, mira, Xerra, jo només veig uns nens amb ganes de ballar i passar-ho bé. Doncs si són aquí a la plaça és que en tenen alguna de pensada amb aquest home tan malvat. Ja veuràs com aquí hi ha gat amagat. Ai, Xerra, mira. Sí. Jo què vols que et digui? Jo no hi veig gat amagat enlloc. Només veig uns nens amb ganes de ballar i passar-s'ho bé, o no? Després t'ho explicaré, Meques, que veig que no estàs massa atenta. Bueno. Serra, com no venien a fer pas cap mal. Ai. A veure, què m'havies d'explicar que tenies tantes Ai, ganes? sí, nen. Què? Doncs es veu que les males llengües diuen Què diuen? que el dimoni es va presentar davant la masovera per fer-li un pont perquè pogués anar al mercat. Pont? Sí. Però si per creuar la riera de Caldes. Ai, ves. Només cal que t'arremanguis una mica les faldilles. I aquest pas
ni aigua hi haurà, que ja sequera, dona. Ai, meques, Què? amb això tens raó, però no un pont a la Riera de Caldes, un pont a Martorell, que ja saps que la masovera has d'anar a vendre la verdura fresca ben lluny. Ai, però a veure, i què li va demanar el dimoni a canvi? Que tu ja saps que aquest és com el de Can, saps, oi? Del puny ben tancat. I no li negarem a la masovera que llesta i negociadora n'és un bon tros. Va. Negociadora, i tant que n'és. Ja ho sé. Fins i tot es va endur el dimoni a l'hort. Que aquí, qui no paguen diners, paguen... Ja m'entens. Ai, xerra, que ets La terrible. cosa va quedar Què? que si el dimoni li feia el pont abans que cantés el gall, la masovera li hauria de donar cos i ànima. Va ser un filtreig, nena, Ah, sí? d'allò més calent. Fins i Terra, tot calla. cremaven tots dos. Mira, mira. Aviam. Què vols dir que cremaven? Ja veuràs ara, ja veuràs com cremaven tots dos. Mira. Has vist que calent? Quin flirteig. Però xerra, ara ja sé d'on venien els sorolls que sentia tota la nit. Pedra, pedra, que devia estar fent el pont, doncs. Potser sí que et pensaves que eren els de Campadró que feien tal rebombori. També, no, podria ser. dona, el dimoni va fer cridar tota la seva tropa, aquells xiquets tan macos que deies abans. Clar, perquè comencessin a fer el pont. Val. Que aquí, qui no pica pedra, no s'emporta el premi. Mira, xerra, fos Què? qui fos, haurem d'estar amb els ulls ben oberts. Ai. Que la nit és fosca i plena d'horrors. Ai, Xerra, i meques. quina por, que ara hi apareix el foc i això serà un guirigall, xerra, ja t'ho dic. Espera, ja ho veuràs, ja ho veuràs. Ai, a mi això em fa molta por, xerra.
Mira, t'ho he dit, T'ho he dit. Ai, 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 ai. Això em fa molta por, què vols que Ai, faci? mira. Mira, per mi? Sí, jo. Deixa el foc.
maco, eh? Escolta, us està agradant o què? Guaita com s'afanyen aquests banyuts! I no vull dir pas els hereus de Can Maiol, sinó aquestes criatures infernals. Ai, Mira, xerra. aviam, Mira, jo això no ho entenc. el què? No M'ho hauràs entenc. d'explicar bé, perquè si no, no li puc comentar la historieta a la meva sogra. Aviam, digues. A veure, com és que la masovera, amb Sí. lo llesta i espavilada que és, Sí. va caure de quatre potes? Ai. Que es va veure l'enteniment o què? Que tu ja saps, estira. Estiro. Tu ja saps que aquesta, si pot, et cola cigrons a preu de mongeta del ganxet, que aquesta la sap llarga. I tant. Ai, meques. Què? Que la masovera és més viva que la fam, això ja ho sabem, i tant que ho sabem. S'ho tenia tot pensat, la senyoreta. Ah, sí? Per què? Com? Recorda les paraules del pacte. Aviam, Sí, que el pont hauria d'estar fet abans de que cantés el gall. clar. Què vols que et digui, xerra? Que no hi veig l'aigua clara. Ai, meques, Què? me caso en l'olla, que la masovera va fer cantar el gall abans d'hora. Va agafar el fanalet i el va posar davant dels morros del gall quan dormia. I aquest, de l'ensurt, es va pensar que era de dia i va cantar «Quiquiriquí!» i es va sentir a tot arreu. Vale. Mira.
que Aleshores, a veure, xerra, aleshores amb això que m'has explicat, Aviam. aleshores el diable va parar de construir el pont quan es va fer de dia. Clar, meques, només li quedava una pedra i la duia a sobre. Ja. En sentir cantar el gall, Sí. el dimoni es va pensar que es feia de dia. I ja saps que el dimoni de dia no pot treballar perquè se li fondria la cua i les banyes. Es va enfadar tant Sí. que va deixar caure la última pedra, la pedra llarga. Com? Que la pedra llarga del mateix nom del barri és. Clar, meca! Ara ho I entenc. tot de pressa se'n van a veure la masovera fet una fúria. Ostres, sí. Mira. Ara estan en un davant de l'altre i ella fa cara d'estar ben contenta. Sí, el que et dic. Van tenir un últim ball. Ah, sí? On ella li va dir de tot. Ah. La intel·ligència femenina va poder amb l'engany. I el dimoni va caure derrotat a terra. Mireu com ballen. Aviam. fixeu bé, veureu el dimoni encara com fuig amb la cua entre les cames. L'oloreta a sofre encara és aquí, eh? Oh, i tant, i tant.
Ai, meques. Què? Què vols que et digui, Serà com serà la masovera, però en quin embolic es va posar ella Això sola. sí. I sort que li ha sortit bé, Perquè arribem a ser tu i jo les del pacte i ja són dintre la caldera bullint. Això segur. Saps què et dic? Què? Que per treure'ns aquest esglai de sobre, espera't un Però, moment. Xerra, però on vas ara? Espera! Però on dona. vas? Què? Vols un glop? Ai, Xerra. Au, va. Un glop, ara. Sí, dona. Que se m'embrutaran els llençols. I aquests són els bons per quan torni el meu marit. Au, va, deixem a ser que això Sí. i anem-nos-en de festa. Això sí. Vinga, anem a ballar. Això sí, vinga, tothom a ballar. Anem. Som-hi. Quin ritme que porten aquests músics! I sembla que encara tenen ganes de fer l'última, Ens apuntem o què? Ai, no, Xerra. Però si estic Vinga. malalt, tinc els peus que no puc més ja. Au, va! Mira, et dic una cosa. Què? Sort, no puc més. Però sort que tot va bé si acaba bé. Ja. Si no, què diu que Què otro diu? gallo cantaria? Si no... Parlant de gallo, Què? nenes, que haig de marxar, que tinc l'escudella al foc. No, jo vinc amb tu, però abans despedim, no? Aviam. Canalla, i no alceu massa la veu, que d'aquest poble, de qualsevol pedra se'n fa una llegenda. Adéu-siau, bona nit! Tothom a ballar a la plaça!
Jo crec que no en tenim prou, Jo crec que això ho hem de tornar a ballar, Ens hem de tornar a passar-ho bé. Vinga, cobla, una altra vegada amb aquesta. Au, vinga!